Durant aquest 2022, la companyia Endesa ha millorat la xarxa elèctrica a Sitges per dotar-la de major capacitat. Entre les obres més destacades hi ha la del barri de Quim-Mar. Els veïns de la zona s'han queixat en nombroses ocasions de talls d'electricitat per deficiències en la xarxa. Durant aquest 2022, la companyia elèctrica ha treballat per enfortir-la canviant el cablejat i afegint un altre centre de transformació. Des d'aquest mateix any, el barri de Quim-Mar de Sitges hauria de notar una millora important del subministrament elèctric. Fins aquest 2022, aquesta zona només disposava d'un centre de transformació d'alta tensió a baixa, que havia d'abastir totes les cases del barri, uns 700 clients. Això provocava que quan hi havia una incidència, tot quedava a les fosques. Ara Endesa ha unit el centre de transformació existent amb una altra, cosa que farà reduir el temps d'avaria o fins i tot erradicar els talls d'electricitat. Per una banda, s'evitarà la pròpia avaria i per una altra banda, en cas que hi hagués una avaria, la intervenció és molt més ràpida en reposar el servei, perquè mentre s'està reparant l'avaria tens l'alimentació per un altre conductor. Fins ara, Quim-Mar només disposava d'un centre de transformació perquè hi havia pocs habitatges, però a mesura que el barri ha anat creixent, el centre s'ha quedat petit. A més, Endesa també ha explicat que l'augment de la demanda elèctrica per carregar vehicles o l'energia que aboquen les plaques solars de particulars a la xarxa provocaven variacions de tensió que podien ocasionar avaries. Tot això influeix molt amb la qualitat que pugui tenir circumstancialment les línies de baixa tensió. Puntualment es poden produir variacions de tensió i aleshores nosaltres el que fem és analitzar-ho i trobar les causes i intervenir-hi. I per analitzar i intervenir la xarxa, la companyia ha instal·lat 15 sistemes de telecomandament a diferents punts de Sitges que permeten controlar la instal·lació a distància. Durant tot l'any passat, la companyia va invertir al voltant d'uns 600.000 euros per enfortir la xarxa elèctrica del municipi.